Aquest any, els nens i nenes de tercer B, els buscadors de tresors, no faran les classes a l'escola Pepa Colomer. Aniran amb avió a l'espai per estudiar l'univers. però l'avió no va poder arribar al seu destí. Una avaria al motor va fer que l'avió anés a parar a una illa deserta, on habitaven uns pirates terribles, famosos pels seus tresors.
l'amistat.